El Bloc és un partit valencià que només té un amo, que és el poble valencià, de tots els pobles valencians i el conjunt del nostre país. Els altres partits, el PP i el PSOE, per desgràcia, són partits que són subordinats a la seva direcció en Madrid. Només cal veure com els diputats o senadors o diputats provincials o diputats autonòmics, quan tenen que prendre una decisió, sempre la prenen en funció del que mana o Rajoy o Zapatero. No tenen el centre de decisió en la nostra terra. I això és el que diferencia el Bloc. Som un partit d'obediència valenciana, un partit que tenim els peus en la nostra terra i que defenem sense subordinacions, sense delegacions, els nostres interessos. Els interessos del camp, els interessos de la nostra indústria, de la nostra terra, i per tant nosaltres el que volem és millorar la nostra situació com a poble. Per desgràcia, així hi ha les envistes de tots els colors. El PP manant a Madrid i a la Generalitat Valenciana. El PSOE manant a Madrid i a la Generalitat Valenciana. Uns manant allà i uns manant ací. I sempre, sempre ens han deixat com camot. Sempre ens han humiliat. Sempre ens han deixat en inferioritat de condicions d'altres comunitats autònomes d'Espanya. I per això el tret que marca la posició del Bloc és una posició clarament valenciana de defensa de lo nostre, dels nostres interessos davant els partits centralistes del PP i del PSOE. El Bloc té una importància gran en el que és la Vall d'Albaida, però no obstant volem arribar a tots els pobles i ciutats importants com Benigànim. El Bloc és un partit de govern, volem governar i entenem que la política és per a solucionar els problemes de la gent. No som el partit del lío ni del conflicte, ni estem en les institucions per barallar-nos, sinó que estem en les institucions per a governar amb la gent, amb els empresaris, amb els treballadors, amb les entitats cíviques, amb les ames de casa, amb els llauradors, amb els propietaris agrícoles, per a solucionar els problemes i per a millorar. Un bon govern és necessari per eixir de la crisi econòmica i social en la que estem. I nosaltres, fins fa poc, hem tingut l'alcaldia, el nostre alcalde, Rafa Benavent, a Quatretonda, o tenim l'alcaldia de l'Olleria, Julià Engo. Després, en alguns llocs estem en l'oposició, però fem una oposició responsable, com per exemple a l'Ajuntament d'Ontinyent, estem en Bocairent, estem en l'alcaldia d'Agullent, és a dir, tenim voluntat i volem, podem i sabem governar. I en aquest sentit, governar per a què? Doncs governar per a estar al costat de la nostra gent, per a des dels ajuntaments treballar per a fer unes polítiques, unes accions que milloren el benestar de la gent. Els ajuntaments tenen una gran responsabilitat en crear ocupació, en crear les condicions per a crear riquesa. Ara fa poc vam inaugurar a l'Olleria un hort solar. Creiem en les noves tecnologies i en l'energia sostenible com un element per a crear riquesa i ocupació, que és el principal problema. Per desgràcia, Zapatero no ho està fent bé i el Partit Socialista no ho està fent bé. No està actuant per a crear bones condicions de treball. I què podem dir del govern valencià? És un govern que va en Ferrari mentre el 22% del poble valencià està de desocupació o no té feina o té dificultats per a pagar l'hipoteca. Han propiciat un model econòmic de desordre, de caos, de gastar molts diners i que això no rebunda en benefici de la nostra gent, i ara estem en una situació molt difícil. I no paren de barallar-se. El PP i el PSOE només s'uneixen i només pacten per a enfonsar-nos com a poble, per a furtar-nos l'aigua del Rixuca, per a fer un estatut de vergonya de segona divisió d'una comunitat que no se sap ni on està, o per a enfonsar-nos a nivell i marginar-nos econòmicament en decisions del govern central. La gent que ens estiga veient que pense per què l'any 92 Sevilla va tindre l'AVE, per què després va ser Màlaga, per què va ser Madrid, per què Valladolid, per què Saragossa, per què Barcelona i València, què? Alacant, què? I li direm a la gent de Benigànim per què tenim aquest tren tercermundista per anar a la ciutat de València? El tren de Xàtiva al Coll. Per què? Els hem de dir que nosaltres hem presentat esmenes des del Bloc, és a dir, propostes de millora als pressupostos de Zapatero, del PSOE, i que ens les han rebutjat, i esmenes que hem presentat als pressupostos de Francisco Camps, i que esperem que ens les aproven. No tenim massa confiança perquè ells no tenen un duro, perquè s'ho han gastat tot quan hi havia diners. Per tant, som un partit de govern per a solucionar problemes, som un partit valencià
som un partit que sabem fer les coses amb la gent, la política amb la gent, de forma austera, de forma responsable, i no tenim ningú càrrec públic imputat en delictes gravíssims. Hem de recuperar el sentit de la política i recuperar i regenerar democràticament els nostres pobles i ciutats i els governs per a que estiguin al favor de les persones, de la gent, i no per afavorir-se des de dins la butxaca d'uns poquets. Jo crec que Benigànim és una ciutat suficientment important i capital, per què no dir-ho, d'una part de la Vall d'Albaida, té una importància gran, té la Beata, i no pot ser que en un poble valenciano parlant, només hi hagi dues forces polítiques centralistes, que per desgràcia és els rojos i els blaus. També n'han d'haver taronges, també ha d'haver el bloc. I en aquest sentit jo faria una crida a la gent de Benigànim que de veritat vol que ja tiri endavant un projecte valencianista de regeneració democràtica, de defendre els nostres interessos, de construir un país europeu i que no siga una força hostil, sinó una força que vagi sumant voluntats. És necessari que Benigànim s'obri aquesta opció per al bloc, i en aquest sentit jo crec que ja toca trencar l'eix, un eix unilateral dreta-esquerra, que al remat fan sempre el mateix, que és fotre-nos com a valencians, i que se posa una presència valenciana, una presència sense subordinacions, sense dependències, que supera la marginació econòmica que patim els valencians i que pensa en Benigànim per a construir un gran país, el nostre país valencià. S'ha demostrat que la millor fórmula és quan hi ha pluralitat i que l'alternativa i el major rigor i control democràtic és quan hi ha diversos partits. Una política de dos partits, A o B, que només es barallen i no solucionen problemes, no és una bona política. S'ha demostrat que en uns pobles i en unes dimensions de menys de 30.000 habitants el factor personal fa molt, i un tercer espai de la política a Benigànim o en altres pobles és un element positiu per a aquests pobles, regenerador, democràtic, i que suposa un I+D en la política municipal. Ja no estem sotmesos a un bloc contra un altre bloc, i això ho diu el secretari general del bloc, sinó que n'hi ha més possibilitat d'acordar. S'haurà de parlar, s'haurà de negociar, n'hi haurà més control democràtic i per tant no se podrà fer al 100% el que un vol o al 100% el que vol l'altre. En aquest sentit, és necessari la presència d'un tercer espai en la política en Benigànim que tinga clar uns objectius, que tinga clar un servici al poble, que tinga clar uns valors, que tinga clar una idea, i això el bloc està disposat a treballar amb aquells ciutadans de Benigànim, aquelles dones i homes que vulguin contribuir amb nosaltres per a que hi hagi aquest tercer espai potent, un tercer espai que entre rojos i els blaus apareguen els taronges i que tinguem una presència positiva en l'Ajuntament de Benigànim. Jo els demanaria que pensaran en el que estem fent en l'Olleria, el que estem fent i hem fet a Quatretonda, el que estem fent a Agullent, que pregunten què està fent el bloc en aquestes ciutats i en aquestes capitals i veuran com interessa a Benigànim que hi hagi un tercer espai que lidera el bloc la construcció d'aquest espai valencià de prop.